acabar la concentració anem a donar lectura al manifest que està elaborat en part per la plataforma Otanro d'Alacant i que fem comú, així també a ells. La llista de nacions, estats, imperis i organitzacions que sota diverses ideològiques, humanitàries i culturals busquen el poder econòmic i polític és interminable. La història del capitalisme s'emmarca, sens dubte, dins d'aquesta realitat i amb ella la de l'estat espanyol. Poc després de que en 1949 els Estats Units, amb la intenció de proveir-se de bases militars a Europa i evitar que diversos estats europeus caigueren sota la influència soviètica, afavorirà la fundació de la OTAN. L'Espanya franquista va iniciar el seu camí d'integració en el món occidental. Fruit d'això va ser el Pacte de Madrid de 1953, que incloïa l'establiment de les bases militars estadounidenques al territori espanyol. Des de llavors, instal·lacions militars com les de Saragossa, Rota o Morón no han deixat de servir als interessos estadounidens, gestionades de manera directa per la gran potència o de manera subsidiària per l'estat espanyol i per la OTAN. I recordem que contínuament en aquesta organització, com a conseqüència d'un polèmic referèndum celebrat en 1986, el qual comptava unes responsabilitats que han incomplit els successius governs. Aquestes bases no li falten a la nostra província. Des de 1962 es troba a Guardamar l'estructura més alta de la península ibèrica, la coneguda com a Torre dels Americans, que controlada des de Rota vigila el trànsit marítim del Mediterrani. 5 anys abans es va iniciar en la Serra d'Aitana, el cim de la Terreta, la construcció de les instal·lacions de les quals actualment es guia a part de la navegació marítima i aèria de la OTAN. En aquest mes es renoven els acords d'ús d'aquestes bases en l'estat espanyol i les estructures imperialistes i militaristes dels Estats Units d'Amèrica. Totes aquestes bases no tenen una altra funció que la de defensar els interessos dels qui, obviant la seva profunditat i els matisos de la seva història, s'arroguen el paper de defensor de la tradició de la cultura occidental. Això sí, només en la seva vessant utilitarista. Prova d'això han estat les guerres com les d'Iraq, Afganistan, Somàlia o Líbia, en les quals qualsevol vida té menys valor que un peó en una partida d'escacs. A més, hem de comprendre que és habitual que els estats de la OTAN i les seues elites econòmiques venguin armes als estats que diuen combatre. Per a comprovar-ho, no hi ha prou més que tirar un ull a Rússia. El manteniment i desplegament de tota aquesta estructura militar té unes conseqüències inassumibles per al planeta i per a qualsevol conseqüència. Morts, mutilacions, seqüències psicològiques, desplaçament de població i contaminació. I la premsa no diu res. Aquesta opacitat informativa arriba també a la publicació dels pressupostos militars. Les ments més preocupades per l'economia que per la vida o pel planeta tampoc ho tindran fàcil per saber com afecta l'existència dels exèrcits i de la guerra a les qüestions que els inquieten. I és que el 2020 el pressupost militar de l'estat espanyol es trobava repartit en 12 ministeris. El pressupost de defensa només reflectia 8.500 milions d'euros dels 32.389 que s'estima que va destinar l'estat espanyol a qüestions militars i de control social. Davant d'aquesta realitat no podem guardar silenci. Des de les organitzacions convocants rebutgem no sols la cimera de la OTAN a Madrid el 29 i 30 de juny, sinó la simple participació de l'estat espanyol en una organització que defensa, mitjançant el cruel ús de la violència, els interessos dels estats occidentals, però no dels seus pobles i de les seues gent. Enfront de la lògica de la guerra, la mort i la destrucció, s'ha d'alçar la lògica de la solidaritat entre els pobles, la pau i l'acollida de tots els refugiats, vinguen d'on vinguen. Per això, avui tornem a cridar. ¡Teníamos razón! ¡Bases fuera, OTAN no! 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 No queda més que agrair la presència i convocar-nos en la pròxima i anar fent pinya i recolectant tanta gent, perquè hem de ser-ne més, molts més, perquè si no, no aconseguirem parar el que necessitem parar, perquè venen uns anys molt durs, molt durs, i en els que som aquí no aconseguim parar el que ve. O sigui que anem fent pinya, anem fent gent, anem creant organització popular, de barri, on puguem, perquè en va fer-nos falta. Salut i república, socialistes si pot ser.
Ibérica, ¿no?